Carlet enceta el Nadal amb la tradicional encesa de llums de l'arbre de Nadal. Veïns i veïnes han gaudit de l'encesa i de les veus dels cors dels col·legis Sant Bernat, Bos Marín i Juan Vicente Mora. Jo crec que avui hem fet un acte simbòlic i el que hem traslladat és que avui s'encén la llum en veu de xiquets i xiquetes. Han estat els xiquets i xiquetes els que han portat la llum al Nadal a la ciutat de Carlet. Són els tres cors de tres centres escolars distints els que han vingut a cantar. Al final ens han felicitat, ens han donat un bon Nadal a tota la ciutat, tots tres junts, a més de les distintes cançons que han cantat per separat. I jo penso que s'enceten d'una forma molt cordial, molt bonica, i Carlet avui dona el tret d'eixida a unes festes que jo penso que van a ser molt tranquil·les, molt amables, anem a tindre bon oratge, i bueno, de moment ja encenem la llum i el tret d'eixida per a unes festes per a que esperem, com els he desitjat a tots, tinguem tots i totes molt bon somriure. Carlet, per descomptar, les coques eginoses també se fan a Nadal, els pastissers de moniato, en la cassalla i tot el que toca en la pasta. Com no, el putxero de Nadal se fa a Carlet també, el dia de Nadal. Ens preparem, els xiquets posen les garrofes al balcó o les sabates al balcó o a l'andana de casa de la iaia, a casa de l'abuela, i per descomptat són uns Nadals valencians. Encara que, igual com tots els pobles de valencians, anem tenint contaminacions americanes, no? Però Carlet, com tots els pobles valencians, encara tenim aquestes peculiaritats valencianes de les garrofes, el pitxeret en l'aigua pels camells, els reis venen així, si es posem les garrofes, es posem l'herba, es posem l'aigua, i el pare Noel ve. Però per descomptat, així els que venen carregats són els Reis Mags i són els que han vingut tota la vida. A Carlet, en Nadal, no es perden els costums.